Bona nit, comencem aquí el capítol 3 d'Alien Isolation. Bé, recordeu que havíem arribat fins aquí, havíem de restablir la llum, no sabíem com fer-ho, i la veritat, he estat revisant el primer capítol, el que he penjat, i a part de que em vaig deixar un parell d'armaris amb el led verd per rastrejar, cosa que m'ha fet bastanta ràbia mirant el capítol, també em vaig deixar, crec, una peça que tenia pel costat i no la vaig agafar, per a veure si havia fet alguna cosa malament, no? Perquè, esclar, estic aquí amb aquest punt mort que no sé restablir la llum. I el que sí que vaig veure és que vaig pujar les escales molt ràpid, aquestes escales, i crec que hi ha més coses per mirar per aquí baix. Aleshores, tornarem a baix i ho farem bé. Perquè vaig veure... m'estava agobiant, vaig veure la llum i vaig pujar ràpid sense... Veus? Això és. Aquí no vaig mirar res aquí dins. Espero que no la li parda. Mira, una maleta, ho sabia. Ah, ja m'ho deixava, mira. Components adhesius i pack de recàrrega. Perfecte. Doncs mira, m'hagués deixat això... Ah, mira, compost... Bé, això també m'ho deixava. Collons. Doncs mireu, m'hagués deixat tot això, per les presses. I em fa ràbia deixar-me coses pel darrere perquè és un joc de supervivència i les peces van escasses aquí, o sigui que no pots fer molt l'idiota. Que a sobre m'hagués deixat això. I aquí no s'hi pot anar, no? No. Val, ara sí. Val, i amb el tema de restablir la llum... Em vaig fixar que quan vaig a la terminal d'accés, l'última carpeta podia haver premut la X i no ho faig. Que posa restablir electricitat. I crec que el secret és aquest. Que hauria de premer... també em vaig fixar que amb la pissarra d'aquí al comandament tenim el plànol. Val? Quan agafem el plànol per actualitzar-lo aquí dalt, en surt i no m'hi vaig fixar. I és la pissarra. Val. Som aquí. I, a veure... Amb el zoom és amb L1, L2. R2, perdó. Val. Hi ha una llegenda? Iep, això? Ah, val, són els arxius. Quan anem a les terminals d'accés... Val, està xulo això. Molt bé. Anem descobrint cosetes. Ah, també vaig descobrir que quan faig la xeringa la puc fer. Que passa que també he de prémer la X. A veure, per anar-hi era... ara no sé anar-hi, el menú aquest. Aquí, molt bé. Tenim la solució curativa. Val, prem L1 per fabricar. Molt bé. Ho tenim fabricat, llavors ara aquí m'he fixat al primer capítol que em posava pulsa L1 per a crear l'objeto. I jo no vaig premer L1. Ah, amigo, amigo. Perfecte, ara sí. Ara la cosa sí que funciona. Val, i crec que podem fer un altre, no? Sí. Podem fer-ne una altra. Val, una xeringa. Component adhesiu. I. No, em falta un compost B, que no me'l deixa marcar, perquè suposo que necessitem dos, o què? Doncs no, no me'l deixa marcar. No sé per què. Val. Doncs ho farem més tard, però ara com a mínim sabem ja com fer-ho. Val, recordeu que aquí vaig actualitzar el plànol, doncs és amb la pissarreta. Val, déu-n'hi-do el plànol, també, perquè no ho entén ni sa puta mare, col·lega. I ara anem a veure això de per restablir l'electricitat. Recordeu que vam tocar aquí aquests botonets, pam, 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 i hem d'anar a la terminal d'accés...
Perquè jo diria que és aquí on la vaig cagar. Vam llegir això al personal, compartida, vam escoltar l'àudio i aquí restableix la corrent de la zona de sortides. Veieu aquí la X que fica a seleccionar? No ho vaig fer-ho. És això? Toma ja. Hòstia, hòstia, hi ha gent. Hi ha gent, col·lega. Val, ara sí, ara tenim totes les comportes obertes. La veritat és que vaig estar mirant el primer capítol, el que vaig gravar, i m'ha servit de molt, eh? Què diu? Déu-n'hi-do, eh? Maca, eh? La maqueta de la Sebastopol. És grandiós. Fliparem, eh, aquí? Però bé. Val. Aquí és amb el codi, que és on vam entrar. Aquí és la comporta que hem entrat aquí dins d'aquesta sala. Ah, amigo, amigo, aquí tenim una capsa. No, buscar ara, conyo. Detonador i compost B. Perfecte. Ara sí que podrem fer la xeringa. Compost bé. Ara sí que ens deixa. Val. I ara creem una altra xeringa, no? Molt bé. De conya. Ja tenim dues xeringues per curar-nos. Això, què és? És tancat, no? Sí. Val. La veritat és que revisar els capítols va de conya, eh? I aquí hi ha un altre calaix. Això es pot... Sí, i tant, i tant, i tant. Bengala i pack de recarga, perfecte. Au, cap a la saca. Revisant els capítols que has fet, veus molts errors, que suposo que vosaltres també haureu vist, i fa ràbia, eh? Fa ràbia perquè dius, hòstia, no, però agafa-ho, agafa-ho! I clar, quan estàs jugant no ho veus, entre els nervis i tot, la llàstima és que no ho podem tirar enrere ja. Perquè, com recordeu, vam caure d'un sostre i ja no es pot tirar enrere. Vale, aquí tenim una porta que ja la podem obrir. Iepa, això fa por. Aquí no hi ha res. Hòstia, podem llançar les maletes al terra? És xulo, això, eh? Es podem desplaçar. Bueno, m'estic ratllant una mica, la veritat. Però que no hi hagués alguna peça per aquí amagadeta o... Però no, no hi ha res. Val, entrem a dins. Espero que no hi hagi cap bitxarraco per aquí ni res. Val, aquí tenim una altra maleta. A primera vista... Hòstia! I ha de fer tant de soroll aquesta nau, tio. Mare que el va parir. Val. Aquí ja tenim un cable que ens podem rampar, o sigui, ens ajupirem. Sí, de conya. Però aquí no hi ha res, no? No. I el que farem és agafar la bengala per si l'hem de necessitar. A veure. Bengala. Perfecte. Val, per aquí no hi ha res. Aquí tenim una comporta que s'obre. I per aquí no hi ha res. Hòstia, en aquesta sala no hi havia res de res. Uf, però això és grandiós! Obre't, obre't, obre't! Obre, home. ¿Qué demonios ha ocurrido aquí? Uf. Hòstia, que guapo. El planeta es veu per aquí. Hola, que xulo, tio.
És com si estiguessis a l'espai, eh? Quina llàstima que no es pugui fer un zoom. Ei, allà, per l'espai veig llumetes que es mouen. Són ovnis o què, col·lega? Fixeu-vos en les estrelles. Hi ha algunes estrelles que es mouen, eh? Deuen ser naus o què? Quina ratllada. Val. Vale. No hi ha res per aquí. Hi ha poca llum, eh? Hòstia, se senten sorolls i m'estic ratllant una mica. Hòstia, això és com, era com una zona de, com de botiguetes, no? Aquí japonès, xing-xing, per poder menjar una mica abans d'embarcar o... Elevators, val, aquí hi ha ascensors, cocktail bar, sí. És una zona així com de descans, una mica, perquè t'agastis els dinerets. Hòstia, aquí veiem el planeta, amb la seva atmosfera, que guapa. Vale. Hauríem de buscar objectes, però és que veig que per aquí no hi ha res. Ep, aquí què? Hòstia, aquí suposo que no hem d'anar per aquí baix, no? Perquè fa iuio. I jo per aquí no hi passo, encara tornarem a caure com abans. Val, sembla ser que per aquí no hi hagi res. Val, aquí hi ha unes escales. I aquí què? Tancat. Això. Necessites un soldador iònic. Buh. Doncs no tenim cap soldador iònic. Hòstia, això sembla com una sala de màquines. Veiem una terminal aquí, però... Val, necessitem un soldador iònic. Va, anem per les escales. Aquí no hi ha res. Hòstia, els passos em ratllen, eh? Ripley, xata, podries anar més a poc a poc? Perquè si anem ajupits, què? Fem menys soroll. Hòstia, però encara fem soroll, eh? Val. No crec que per aquí hi hagi cap alien, encara. Buah, quines vistes. Ei, què és això? És una nau! Hòstia! La Torrens. És la Nostromo? Bueno, la Torrens. Estoy aquí mismo, Berlín. Sí, són ells. Hola, que xulo! Ia, què passa aquí? Hòstia, algú està tancant les persianes de seguretat. Ui, quin lluio, que... Ui. Jo m'estic cagant, eh? Hòstia, però falta llum. Està molt fosc tot i no vull engegar la bengala perquè la vull reservar una mica. Val, aquí veiem una comporta verda, però això no ens deixa passar. Fora, doncs. Bueno, a algun lloc podrem passar, no? Suposo. Aquí no hi ha res. Hòstia, engego la bengala perquè és que no veig res, eh? De veritat. No estic veient res. M'estranya que no hi hagi res per pillar per aquí perquè... Sé tan... Mira, aquí teníem uns binocles. Ei! He de desapuntar... Ah, val, apuntar la bengala. I no hi ha res? Ja no molestarà tant.
Perquè la veritat és que la bengala molesta els ulls i t'encega. Hòstia, no hi ha res, o què? No, no, no hi ha cap peça aquí als bancs. Ei, això no. Prement el gatell esquerre, apartem la bengala una mica dels ulls i no molesta tant i es veu millor tot. Perquè si faig així, molesta bastant. Hòstia, doncs, a veure, busquem la sortida abans que s'acabi la bengala, perquè si no la liarem parda. Hòstia, una putada, no hi ha cap peça, no hi ha res. I això què? Si és tancat! Hòstia, com sortim d'aquí? Ah, no! Se'ns ha acabat, merda. Ah, la tenim aquí. Val. Hòstia. Necessites un soldador iònic, també. Val. I com fotem el camp d'aquí, nois? Per aquí o què? No, no em deixa passar. Uf, està molt fosc tot, eh? Bueno, ens pugem les escales un altre cop, a veure si hi ha alguna cosa dalt que ens hem deixat o... És que no vull gastar la bengala, xec, perquè... Uf, no es veu res, eh? Val. Val, aquí teníem això. I aquí si m'ajupo, vols dir que no puc passar? Què va? No, no, doncs no hi ha res, eh? Moment. Això? Restablir la corrent. Val, doncs necessitem una Ei, s'ha obert això. Val, no ho havíem vist. No ho havia vist. Aquí no hi ha res per pillar, no. Doncs entrem aquí dintre. Ei, ara sí, bengala. Val. Tenim una bengala, més. Ah, val, aquí podem restablir la corrent, no? Vinga, doncs, fotem-li. Una, dues, i la tercera per la vençuda. Botonet. I seguir sola l'ús. Amigo. Hòstia, he vist l'ombra d'una persona, pot ser? Hòstia, m'ha fet l'efecte de veure l'ombra d'una persona, eh? O d'alguna cosa. Hola, hi ha algú? Hòstia puta. Va, l'entrem. Uf, el llum aquest dona pel cul, eh? T'enfoca la cara. Hòstia, m'he cagat. És que m'ha fet l'efecte de veure un ombra, eh? Però potser és aquest llum que té aquest moviment i ens ha fet l'efecte, o... Val, val. Tiré. No hi ha ningú per aquí, no, amagat? Val, aquí podem gravar. Ei, aquí hi ha una comporta. Abrir el conducte, val.
Suposo que deu ser la sortida, naturalment, però abans vull investigar una mica a veure si hi ha alguna coseta. Ei, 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 ei. Què és això? Com un caset? Reproduir. Jones, actualización diaria. Tras numerosas peticiones, el mariscal Waits ha organizado una reunión para tratar los rumores que circulan por Sebastopol. Sin embargo, en lugar de dar respuestas claras, Waits se ha mostrado evasivo y en tan solo unos minutos empezaron a lloverles objetos, tanto a él como a su equipo. Alguien disparó un arma, cundió el pánico y los que quedan de los suyos nos están expulsando de la terminal. Parece que nos hemos quedado solos. Molt bé. Quin bon rotllo. Vale, això no podem agafar-ho, només ho podem reproduir. I aquí he vist que tenim un objecte. Etanol, val. No, no, no! Hòstia, m'he equivocat de botonet, au. Ara la bengala. Ei, aquí tenim una clau anglesa, no la podem agafar? Doncs no. Serro, que acabo de gastar una bengala per res, perquè ja m'hi veia. Va, aquí tenim una terminal, crec. Sí. Zoe, lo siento, pero no necesito que vengas la próxima semana. Como ya sabes, la tienda tiene problemas desde hace tiempo y no podía seguir dando largas a mis acreedores. A Sebastopol ya no viene nadie. No somos solo nosotros. Parece que toda la estación está en números rojos y la están cerrando. La venderán por 4 duros, supongo. Hablé con uno de los ingenieros el otro día y me dijo que no tardarán en anunciarlo. Te lo digo para que no te pongas a buscar otro trabajo por aquí. Sebastopol se terminó. Hora de largarse. Harper. Val. Se acabó lo que daba. Y ahora anem a compartida. A tots els empleats, a tots els empleats de la terminal espacial, en interès de la seguretat pública i per evitar situacions de pànico, deben dejar claro a tots els passajeros que tots els vuelos des de Sebastopol han quedat cancel·lats i no hi ha naves disponibles. Los mariscales coloniales están estudiando los problemas surgidos a la estación y les informarán de cualquier novedad. Oficina del mariscal Whites. ¿Qué es Apolo? ¿Qué es Apolo? Apolo es el servidor central que supervisa y dirige a los androides amigo. Vale, això em sona de l'Apolo. No era una sala tota blanca, com si fos un... com si estigués a... com, no sé, com les habitacions dels bojos, que hi ha allò perquè no es facin mal. I tot ple de llumetes. Es deia Pol, allò? És que ara no estic segur. A veure, les androides amigues de Sexon en Sebastopol. Apolo monitoriza totes les comunicacions de l'estació. Allà, donde se encuentre... Está usted en buenas manos. Sixon, juntos por la por el mañana. Ya, ya. Això de que estamos... Ah, mira, i amb l'estic dret podem baixar el text. Ah, ara ho entenc. Jo ho feia amb les... Val, jo ho feia amb les fletxes, amb la creu, i no. És amb l'estic dret. Perfecte. Cada cop anem descobrint cosetes. La qüestió que això estaven desmuntant la... Ei, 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 mira, aquí tenim peces que ens deixàvem, de conya. Estaven desmuntant l'estació i el que no entenc és com la nau que hem anat, no es diu la Nostromo, és l'altra, la Torrens. Com la Torrens no tenia aquesta informació, o sí, i no ho han volgut dir també. S'ha de dir. Val, sembla que no hi hagi res per aquí ja. Val, doncs anirem per la trampeta. Havia un punt de... Ah, aquí. Val. Guardem la partida primer. Perfecte. I ara fem servir la trampeta aquesta. Buf. Ens ajupim. I no veig res. Buf, que fosc. Hòstia, quins sorolls. Mare que els va parir, xec. Per què es mou aquests llums? Què passa? Que hi havia algú aquí o què?
Hòstia, només tinc una bengala per defensar-me, eh? O sigui, no foteu. Abrir el conducte, val. No hi ha ningú, no? Val, i ara on som? Anem al plànol. Val, som aquí. Uf, això és grandiós, eh? La veritat és que no em sé situar gaire amb aquest plànol. Suposo que més tard doncs, ja em sabré més perquè ara aixec, em perdo molt, eh? Val. Som aquí. Hòstia, quina sala més llarga, més gran, aixec. Això sembla com una terminal, no? Per fer viatges o... Això és tancat. Val, això és la comporta que hem anat naltros. Esta mierda de sitio se calla pedazos. Ja, ja ho sé, xata. Pues que a part, que l'estaven desmuntant tota. Per què? Això encara no ho sabem. No hi ha cap peça per aquí, no. Per on passem? Doncs no, perquè no podem passar. Que guai. Doncs no podem passar. Fer servir. Ah, mira, el robotet se'n va. I podem anar per aquí dins o què? Mira, tenim una peça. De conya. Hòstia, i per què sento sorollets, home? Això què és? No, no és res. Val, per aquí. Hi ha alguna coseta? No, eh? No. És com si l'estació estigués viva, eh? Ripley, no tossis, xata, perquè si hi ha un alien o hi ha un d'aquests lletosos que treu el llet per la boca, els androides, t'enganxaran però a la primera, o sigui... Jo et foto un gec d'hòstia si t'enganxen, t'aviso. Ripley. Val, aquí... No, no és res, això. Doncs no, no... Hòstia puta! Quins espants me foten. Aquí hi ha algú, eh? Se senten passos, són persones. Hi ha llaunes al terra. Aquí hi ha més llum, xec. Hòstia, doncs anem-hi, anem-hi. Ah, les llaunetes, els collonets, els hem de tornar a tocar. Ei, aquí sento un pipit. Això què és? No, no podem anar a aquesta consola. Per aquí sembla que no hi hagi res. Aquí hi ha un mort, no, col·lega? Hòstia, sí, hi ha un mort. Quin bon rotllo. Hòstia, i l'hem de deixar aquí al mig? Val. Val, aquí sembla que hi hagi coses, potser. La maleta aquesta, que no la podem agafar. Les consoles tampoc funcionen. Doncs no, no hi ha res. Havia vist la maleta i em pensava que es podia agafar o era alguna cosa i no. Hòstia, però jo vull una arma, eh, Chex? Necessito una arma ja, perquè és que vaig insegur amb una bengaleta de merda.